Pots demanar l'atur si has treballat un cert temps afiliat a la Seguretat Social i et quedes sense feina. Adeu, pringats! No aplica si renuncies voluntàriament. Hello, darkness, my old friend. Hi ha dues modalitats d'ajuda. Per la prestació contributiva has d'haver treballat un mínim de 360 dies i pel subsidi de desocupació un mínim de 6 mesos, 3 si tens obligacions familiars. L'has de demanar al CEPE en els primers 15 dies hàbils des que et quedes sense feina. Paral·lelament, t'has d'inscriure com a demandant de feina al Servei d'Ocupació de Catalunya. Hauràs de dir quina feina busques, però no t'angoixis si no saps què vols. Entre nosaltres, ningú sap realment ni què vol ni què coi està fent. Hello darkness, my old friend. I quant temps puc cobrar l'atur? Amb un màxim de 720 dies, depèn dels dies treballats durant els 6 anys anteriors. El que cobraràs és una part proporcional del teu salari brut dels últims 6 mesos. 70% els primers 180 dies i 60% després. El CEPE té una calculadora en línia. I tu, has cobrat mai l'atur?